Quan començo un nou camí, m'agrada sentir-me estimada i acompanyada. Durant aquest viatge em sento motivada i descobreixo tot allò que necessito per seguir endavant. Aprenc de les meves decisions i de les idees dels altres i així podem treballar en equip. Estic en constant evolució per sentir-me capaç d'afrontar qualsevol repte. Aquesta escola també pot ser la teva. Som escola, som futur.